Molt bon dia a tothom. Avui no voldríem estar aquí. Saludar al president de l'ANC a Reus i també al president d'Òmnium Cultural de Reus i Baix Camp i a tots vosaltres que ens apleguem aquí en aquesta plaça, que és on passen les coses importants a la ciutat. La llibertat no es compra ni es ven, ni es negocia, ni es demana. La llibertat s'exerceix com el més preuat tresor que hi ha sobre la terra. Les idees són la llibertat més gran que tenen els homes i les dones sempre i més ara en el segle XXI. No hi ha estat democràtic al món que jutgi les idees i menys encara que les empresoni. No hi ha estat democràtic al món que persegueixi la llibertat d'expressió. No hi ha estat democràtic al món que privi de la llibertat de reunió i de manifestació. Jordi Sánchez no ha comès cap delicte. Jordi Cuixart no ha comès cap delicte. Empresonar representants de la societat civil forma part d'una estratègia per tensar, crispar i radicalitzar el conflicte polític. L'objectiu és desactivar la societat civil, dividir-la i trencar la cohesió. No ho aconseguiran. Som una societat i un poble unit, un jurat per blindar la democràcia i la llibertat. Això no va de noms propis. El mandat democràtic de l'1 d'octubre és inapel·lable i més vigent que mai. Per tot plegat, avui, aquí, tots els que som presents i els que no hi són, els que estan als llocs de treball plantats davant les oficines o les fàbriques, tots plegats volem deixar clar que les mesures decretades per l'Audiència Nacional són injustes i demanem la llibertat immediata de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. La nostra resposta serà, però com sempre, serena, ferma, pacífica i sobretot democràtica. Davant la vulneració dels principis fonamentals d'un estat de dret, de la dubtosa separació de poders i per tal de garantir les llibertats bàsiques dels catalans, fem una crida als organismes, a les institucions internacionals i també perquè hi hagi diàleg i perquè donin recolzament als anhels d'un poble que és el nostre, el poble català. Visca Catalunya! Visca!